A més coses, la delegació menorquina continua acumulant èxits dels Island Games. 6 medalles s'han penjat a les darreres hores. 2 bronzes en tennis per a Clara Cachot Cintas i Miguel Albertí Fuster, a més del bronze de Juan Manuel Bosch a la categoria de tir. Tot això ha estat avui de matí. Ahir es va tancar la jornada amb la plata per a Tània Teixidor i el bronze per a Lucía Robolleda. En judo, Marina Begur es va penjar també una plata en els 5.000 metres. Thank you.